Quant temps? Quantes setmanes? 32 sessions i 4 mesos. 4 mesos concentrades sobretot, no, a San Fernando de Henares, perquè és on es feia aquest judici dels atemptats del 17 d'agost i ahir va quedar vist per sentència. Des del novembre han anat passant per l'Audiència Nacional 300 testimonis per aclarir les incògnites que es mantenien en els 50.000 folis de la causa. I com dèiem, l'equip de TV3 encapçalat per Anna Teixidor és qui ho ha estat seguint. Com acaba aquest judici, Anna? És a dir, tu quan vas sentir allò, el vist per sentència, què és el que et passa pel cap, què són les primeres sensacions que tens del que ha passat en aquests mesos? Crec que ha acabat com va començar, no? Amb moltes frustracions. D'entrada perquè no s'ha acusat els responsables que hi ha hagut a la banqueta dels acusats d'assassinat, i llavors això ha frustrat no només els familiars de víctimes mortals, sinó també en els supervivents, i perquè hem vist que les tesis al llarg d'aquest judici no variarà, per tant, difícilment se'ls acusarà d'assassinat. Ha estat un judici marcat per les imatges, per l'impacte de veure els tres germans grans que formaven part de la cèl·lula manipulant explosius, amb to burleta, dirigint-se fins i tot a les empreses on havien treballat. Un impacte que sobretot va ser important a Ripoll i que encara ara, a curta distància, quan parles amb la intimitat, doncs la gent queda colpejada. I també impactats per les imatges que vam poder veure de l'atropellament a la Rambla, on hi van morir 14 persones. Per tant, un judici amb poques novetats, un judici molt cenyit al guió, a la mà de ferro del jutge, estricte, autoritari, i que ha permès que no es puguin, que no ha permès que es puguin tractar altres qüestions. En aquest sentit, en vam parlar el dia que començava, Anna, no? Els famosos dubtes que planaven del paper del CNI, de si l'imam és viu o no és viu. Vaig sentir fins i tot aquests últims dies que fins i tot la defensa d'un dels acusats, no només alguna acusació, també tornava, no, a posar aquesta qüestió sobre la taula, sobretot la de l'imam. Sí, el fet de que si l'imam està viu o no ha estat una estratègia, una hàbil estratègia per part d'una de les acusacions, que s'ha fet seva altres acusacions particulars i fins i tot dues de les tres defenses en els informes finals. Tot i així, també hem de dir que els testimonis que han declarat de Mossos d'Esquadra asseguren que no tenen cap dubte que Abdelbaki Esati està mort, però ha sigut una estratègia molt hàbil que fins i tot s'han fet seva altres acusacions. Això ho sentia. I una defensa també molt dura amb la feina dels Mossos d'Esquadra, no? Sí, una de les defenses, la de Dizu Kabir, qüestionava doncs, que no s'havia mantingut la cadena de custòdia, sobretot amb l'ordinador i el telèfon del seu client, a diferència, deia, doncs, dels tràmits que ha vist amb la Guàrdia Civil. El que passa és que, en realitat, aquests acusats ho tenien molt difícil i llavors els advocats defensors també han anat improvisant al llarg d'aquestes sessions. Sobre la marxa. Els tres acusats, diguéssim, tu creus que ha quedat demostrada la seva participació en els fets, per bé que no siguessin autors materials? Ho veurem amb la sentència, que no tardarà gaire a arribar. El que sí que podem dir és que ahir finalment van utilitzar l'ús de l'última, sí, van fer ús de l'última paraula, però hem de dir que no han acceptat contestar a cap de les preguntes que se'ls ha fet, únicament Dizu Kabir i Said Beniadze, el seu advocat, però Mohamed Houli, que és el principal acusat, que va estar al Canà, que va resultar il·lès, que pot tenir molts de detalls, no només del grup, sinó d'Abdelbaki Esati, doncs, que no va contestar cap pregunta i va fer una breu declaració. Llavors, ahir el vam tornar a sentir amb l'últim ús de la paraula, en el qual ell es penedia. El sentim, si et sembla, recuperem aquest moment. Yo en ningún momento tenía intención de cometer ningún acto criminal, aunque me obligara. Yo no comparto las ideas extremistas de Daesh. Y me arrepiento de haber estado en la casa, me arrepiento de haber estado con esas personas y lamento mucho lo ocurrido. Jamás habría imaginado que hubiera pasado esto. Si yo haber sabido algo de que iba a pasar esto, pues habría intentado que no pasara o habría hecho otra cosa. Y lamento todo lo ocurrido. Solo tengo la confianza y confío que voy a dejar que las pruebas hablen por sí mismas. Recordem a quines penes s'enfronten. Sí, Mohamed Houli, que és el principal acusat, s'enfronta amb una pena de 41 anys de presó, en Dizu Kabir de 36, i finalment Said Beniadze, en col·laboració, són només 8 anys. Amb ell se'ls acusa doncs, de formar part d'una organització terrorista, de tinença i fabricació d'estralls, de fabricació i tinença de materials explosius i finalment d'estralls. El que passa que ja veurem quines penes finalment se'ls condemna i quants anys complirà
Irán. Penseu que sí que el que hem vist els últims anys és que les persones acusades de terrorisme jihadista s'ha optat per expulsar-les. Probablement faran bona part de la condemna aquí, si finalment se'ls condemna, però pot ser que després immediatament hi hagi l'expulsió. En el cas de Mohamed Houli, ell té nacionalitat espanyola, va néixer a Melilla, i per tant, en el seu cas, doncs, no hi haurà una expulsió. Hi havia un altre, no? un altre fil que sobrevolava el judici, és fins a quin punt tenien alguna connexió exterior, estaven coordinats amb algú sobre això, Anna? Sí, jo crec que aquesta és una de les qüestions clau que potser sabrem en un futur. Tant Fiscalia com els investigadors de Mossos d'Esquadra coincideixen en que pot ser que en els pròxims anys doncs, hi hagi alguna delació, algun registre en un domicili a algun punt d'Europa o fins i tot de Solidaritat que permeti poder establir una certa dependència de l'exterior. I això ja va passar amb l'11M, quan es va tancar el judici i la sentència no es va poder acreditar, però amb els anys es van poder conèixer doncs, aquestes vinculacions. I per tant és probable que aquí passi. Amb el tema del CNI i les relacions amb Abdelbaki Sati, també pot ser que en un futur doncs, coneixem més detalls d'aquests contactes que van mantenir. Abans parlaves del jutge, no? Un jutge que a les primeres sessions realment cridava molt l'atenció, eh? Més enllà no? d'aquest primer impacte, quin paper ha jugat quan ja no era notícia, diguéssim. Sí, paradoxalment el jutge va assolir un protagonisme que no tenien ni els supervivents ni els familiars de les víctimes, no? I sí que veiem que hi va haver-hi com un canvi de tendència, que hi va haver-hi alguna alerta per part dels seus superiors i el seu tarannà s'ha anat suavitzant al llarg d'aquests mesos. L'hem vist fins i tot demanant disculpes per els canvis de calendari arran del temporal Filomena i fins i tot doncs, acostar-se més als advocats. Fins i tot t'he vist alguna peça signada, Anna. Ha estat un judici molt llarg, un judici per uns atemptats jihadistes, els primers que es produïen a Catalunya, i en algun lloc has dit la sensació que hi havia poc ressò d'aquest judici, no? Molt impacte per aquelles imatges dels primers dies, el protagonisme no? del jutge, i després una mica com si perdés interès. Has acabat de detectar una mica el per què? Sí, el seguiment del judici el primer i el segon dia va ser multitudinari, però a partir del tercer els mitjans estatals gairebé ja ni el seguien, no? Preguntant amb diversos companys, clar, una de les qüestions és que els que varen provocar aquest atemptat, la majoria estan morts i, per tant, són persones que no estaven a cap del lloc dels escenaris. L'altra qüestió és que la majoria de les víctimes mortals són estrangeres. Però, sobretot i molt important, que hem vist aquests mesos doncs, el cas del màster de la Cristina Cifuentes, ara comença el cas de la Caixa B del PP, i veiem doncs, que, sobretot a Madrid, els judicis que no acaben tinguent connotacions polítiques doncs, passen a ser com de segon pla i, malauradament, en aquest cas, en què van morir 16 persones i van haver més d'un centenar de ferits. Ha passat. No sé si tenim alguna pregunta per l'Anna, aprofitant que la tenim aquí, eh? I si no, la deixem anar a descansar, que també... No, però lliga el que diu amb el que dèiem fa un moment. Sí. Si no hi ha utilització política, tot perd interès a Madrid. Sí. I aquest és un cas com un cabàs. Sí, perquè recordem que els atemptats de l'11M també van morir bona part dels autors en aquella explosió en el pis, i el judici va tenir un altre ressò. Per què? Perquè es va convertir en, bueno, va haver un canvi de govern amb aquell atemptat. També, en el fons també es va polititzar, no? D'alguna manera. Anna, gràcies per passar pels matins i enhorabona per la feina feta. Deies, una sentència que no trigarem gairebé a conèixer? No, perquè sempre el que sí que ens han comentat fonts judicials és que el president del tribunal, Félix Alfonso Guevara, que també és el ponent, és força resolutiu a l'hora de dictar sentències. No? I fins i tot hem vist que al llarg de les sessions ha notat ha fet moltes anotacions, com si ja l'estigués escrivint fins i tot. Anna, fins la propera. Gràcies. I gràcies. Segurament quan surti la sentència et tornarem a requerir. Molt bé. T'esperarem aquí. És un quart d'11. Entre això que dèiem ara i el que apuntava també el Jordi amb la situació del Partit Popular, potser comunicativament el que millor els hi surt a compte és enganxar-se a la polèmica, no? Perquè estan passant coses amb aquests mals resultats.